Molt d'ambient als mercadets d'artesania i productes de Nadal com aquest instal·lat al poble espanyol de Palma. També s'ha vist molta gent passejant i comprant als centres comercials que avui han obert perquè és un dels diumenges en què està autoritzada la seva obertura. Bon vespre. El sector de la construcció ja ha recuperat un volum d'activitat superior al d'abans de la pandèmia i així ho indica el nombre d'obres visades pel Col·legi d'Arquitectes Tècnics. Els aparelladors asseguren que el boom dels darrers anys per construir habitatges de luxe o d'alta categoria ja han tocat sostre i que ara comença una etapa dirigida a promocions més assequibles. També auguren un increment en el segment de les rehabilitacions. Aquesta pròxima setmana començarà la vacunació per als infants d'entre 5 i 11 anys. De moment, ja se sap que la campanya no es farà a les escoles i demà migdia la Conselleria de Salut explicarà les novetats sobre aquest procés de vacunació infantil contra la Covid-19. I considerant l'increment de casos positius, creix la demanda d'autotests d'antígens a les farmàcies fins al punt que algunes apotequeries n'han esgotat a les existències. La sisena onada de Covid-19 a les portes de Nadal l'ha fet que molts de ciutadans hagin comprat les proves per estar més tranquils abans d'assistir a una trobada familiar o a una reunió social. Els propietaris dels apartaments del Club Punt Arabí calculen que només hi queden 20 dels 200 ocupes inicials. L'empresa contractada per forçar el desallotjament del complex creu que el procés de desocupació podria concloure aquesta pròxima setmana. L'associació Salvem Sant Joan ja és una realitat. Avui s'ha presentat a Ciutadella i el seu objectiu és preservar l'essència i la puresa de la festa. La prioritat del col·lectiu és combatre la massificació. També descarten donar més protagonisme a la dona. I aquest dia s'enregistren a Puerto Colom i altres localitzacions escenes de la pel·lícula que du per títol Quest. La cinta és l'òpera prima de la mallorquina Antonina Obrador i conta una història de dol i culpa explicada des del punt de vista del cinema fantàstic. L'acció transcorre a una illa inventada, però que té moltes semblances amb Mallorca.